Em vaig despertar desorientada. No sabia què estava passant. Una forta claror m'encegava. Em cremava com si es tractés d'una llar de foc en ple hivern. No, Mariona, massa poètic. Mira que arribes a ser plasta. Em vaig despertar desorientada. No sabia què estava passant. Una forta claror m'encegava. Punt. Tenia les mans lligades. A poc vaig anar definint l'habitació on em trobava. La penombra inundava l'aula buida. La foscor només es veia trencada per un potent focus que em seguia enlluernant la cara. De sobte, la Joder, aquest boli no funciona! De sobte, la porta es va obrir. Una noia vestida de negre va entrar a l'aula. Només s'escoltaven els seus talons, que avançaven lentament fins on jo em trobava. Acte seguit, vaig repassar la misteriosa dona amb la mirada. I la meva sorpresa va venir quan vaig descobrir que era jo mateixa. Què? Això no té cap mena de sentit. Vaig intentar deslligar-me les mans quan em vaig adonar que en cap moment les havia tingut lligades. Una mà va entrar per la porta i va amenaçar en disparar-me si no li deia on tenia els seus diners. Intentava descordar-me les mans, va aparèixer el meu xicot per venir-me a rescatar. Va obrir la porta i va aparèixer una noia que s'havia equivocat de classe. Tu pots, Mariona. Només has d'escriure un guió de 3 minuts. No pot ser tan difícil. Inspira. Focus, cara desorientada, mans lligades, aula buida, porta. Ja ho tinc. Entra un home, de rostre seriós. Avança ràpid fins a mi i em diu amb veu clara i pausada. L'edifici és a punt d'explotar. Per salvar-te només t'has d'escapar. Tens 60 segons. Tira la navalla al terra, que arriba just al meu davant. Instintivament sé el que he de fer. Després de molts esforços, aconsegueixo agafar la navalla. Tan ràpid com puc, em deslligo el nus que tenia a les mans. Sé que l'edifici està a punt d'explotar. I per això surto corrents amb totes les meves forces. 3, 2, 1... Bum!